pantalla tàctil. Parlem dels mòbils, perquè amb el, tu vas estar al Congrés o al Mobile, Mobile World Congress. Ah, exacte. Cap on anem? Perquè hi havíem sentit de que el mòbil seria l'eina, en majúscules, de dir trucar, càmera, fotos, vídeos, podrem controlar a casa a distància, tot això va, sí, per faltarà aquí. Que les cases estiguin preparades no, per ser exacte, controlades exacte. A distància, però no, absolutament, no hi va cap aquí, és que ja hi som. Sí, o sigui, l'eina en majúscules. Sí, l'eina en majúscules, vull dir, els telèfons ja no són només per parlar, jo, de fet, el que menys sí, faig sí, amb el meu telèfon mòbil és parlar. Amb el món, bé, el món es venen doncs, més de 1.200 milions de telèfons mòbils cada any i d'aquests 1.200 milions més al voltant d'un 15% són telèfons avançats, que són més ordinadors que telèfon, vull dir que a més de parlar per telèfon et permeten connectar-te a internet, sincronitzades, fer servir aplicacions, fer coses que en principi no es limiten a parlar i enviar missatges de correu. Amb un telèfon d'aquest estil, sigui un iPhone, sigui un Nokia, sigui un Android, sigui un Windows mòbil, sigui un Palm o sigui un BlackBerry, amb les aplicacions adequades et pot servir doncs, per totes aquestes coses que tu has dit i moltes més. Pensa que per l'iPhone, que és el telèfon emblemàtic d'aquesta generació, hi ha gairebé 200.000 aplicacions diferents. Tu, Albert, dones classes de noves tecnologies a periodistes i bueno, estàs vinculat bàsicament amb l'ensenyament a periodistes. Sí, el que faig concretament és donar-los als periodistes eines per fer millor la seva feina, eines digitals per fer millor la seva feina d'informació i, per altra banda, eines digitals per difondre el seu treball informatiu. I en aquesta vessant periodística, tu com valores aquesta, la irrupció de les noves tecnologies en tot el que és la informació, en l'actualitat? Cap on anirem? Com afecta això? Quins riscos té en el consumir? Aquest tema és molt interessant perquè, de fet, ja està afectant tota la indústria de la informació, perquè la informació és una indústria com qualsevol altra, que té doncs, unes entrades, un procés de producció i una sortida que, en principi, ha de generar doncs, una activitat econòmica que la pugui sostenir i fer-la doncs, rendible. No? Des del moment en què es va passar de volcar els diaris en paper a internet perquè la gent els pogués consumir, llavors ja la cosa ja va canviar. Primer es continuava fent servir el procediment estàndard de tancar la informació en una hora concreta que coincidia amb l'hora amb la qual s'entrava màquines d'impremta, o l'hora amb la qual surt l'informatiu de la tele, o l'hora amb la qual es fa el butlletí de la ràdio. Des del moment en què existeix internet, doncs això ha canviat, ja no hi ha tancament. Tu no tanques d'un dia per l'altre, el tancament és continu, no existeix el tancament, i quan hi ha una informació, doncs es publica. I això té un risc, té diversos riscos, però un dels riscos que té és que no s'apliquin els criteris periodístics, és a dir, que les publiquin les coses sense verificar-les. Que en fet ja ens hem trobat en algunes coses. Passa molt sovint, cada cop més, i després doncs, bueno, és un tema que s'ha de resoldre. No? I això passa per dos motius. Una, sobretot per la cursa per ser el primer, que abans era una cursa relativa, perquè diguéssim que els quioscos obrien tots a la mateixa hora, no? Però vull dir, llavors tu tenies una exclusiva i llavors potser la tenies tu avui i demà doncs, el teu competidor treia el mateix tema des d'un altre enfoc. Ara no, ara doncs, bueno, amb les presses, ja la qüestió no és d'un dia per l'altre, és d'un segon per l'altre. No? I per l'altra banda, hi ha una cosa que d'alguna manera es pot considerar positiva, que és que ja s'ha democratitzat la possibilitat de publicar, o sigui que tothom és un periodista en potència. Però això no pot ser negatiu? Això és bo perquè, evidentment, una xarxa, de fet aquí a Cardedeu ho estem practicant fa molts anys amb el que tu citaves de la llista de correu, no? Quan algú se n'entira alguna cosa ho explica. O sigui, tens molts més ulls, cada ciutadà és una font d'informació o un productor de notícies. Però això té un inconvenient i és que la major part dels ciutadans no estan formats per aplicar aquests processos de verificació de la informació. Hi ha qui diu que això no és important, que l'important és la informació en bruta, que després ja el propi lector ja serà el propi consumidor ja serà el qui la filtrarà. Jo tinc els meus dubtes al respecte. Seria la qüestió seria intentar que la persona que consumeix o que sàpiga diferenciar d'on ve la informació, no? Perquè a vegades el volum d'informació que circula per internet és tan gran que la gent li rep una cosa i allò tal com arriba ni es mira d'on ve. Hi ha molta gent, hi ha de tot, evidentment, hi ha grans professionals que només treballen a internet, i és més, hi ha grans professionals tradicionals que han deixat el mitjà convencional per treballar a la xarxa. Però és cert que moltes de les coses que circulen per internet, doncs, més que entrar en la categoria d'informació, són en la categoria del rumor
o de l'opinió. I sabem que, quan estàs fent informació, és molt important precisament distingir la notícia del que és una opinió. Exacte. També és cert que el fet de que els mitjans convencionals tinguin, en principi, estiguin dotats amb professionals formats per aplicar això, tampoc implica que no estiguin esbiaixats, perquè sabem que al darrere dels mitjans Exacte. convencionals hi ha grups de pressió, i etcètera, etcètera. Bueno, també és cert, jo també crec, soc dels que opina que la xarxa s'autoregula, i és a dir, que si en un lloc t'han enganyat una vegada ja no hi tornes. I al final, doncs, bueno, és això. Bueno, són mecanismes... Evidentment, està afectant. I està afectant també des d'un punt de vista empresarial, perquè el consum d'informació per part de les noves generacions s'està desplaçant clarament des dels diaris i la tele cap a internet. Vol dir que tant la tele com els diaris estan rebent menys inversió publicitària perquè els anunciants no troben allà els seus consumidors potencials i llavors no estan invertint. Però, en canvi, aquesta inversió publicitària que s'està perdent amb els mitjans convencionals no s'està desplaçant cap als mitjans digitals. És a dir, que els diaris estan corren perill, les cadenes de televisió generalistes corren perill, però, en canvi, els mitjans digitals d'informació no tenen el futur garantit perquè els seus ingressos, pel concepte fonamental que sosté tota la indústria de la informació, que és la publicitat, no compensen els costos de producció. I per això, moltes vegades, baixa la qualitat general del producte. Mm-hmm. Parlem de la xarxa social per excel·lència, que és Facebook, i sí. que potser és una de les coses que ha portat més polèmica, perquè ara tothom parla... És la xarxa social, permetem que em digui una cosa, és la xarxa social per excel·lència al món i a Catalunya, però l'altre dia jo parlava amb una persona de fora de l'Estat, de fora de Catalunya, i fora de l'Estat hi ha xarxes socials molt més utilitzades, com és el cas de Twenty. La xarxa social més utilitzada a l'Estat espanyol és Twenty. El que passa és que tal com va néixer, no va arribar mai a penetrar correctament a Catalunya. I és cert que a Catalunya la xarxa social per excel·lència, com tu dius, bé, és Facebook. I també és una de les que més polèmiques ha aixecat, perquè aviam, crec que entrem cada cop més a les llegendes urbanes en Facebook, però evidentment això de Facebook s'ha tornat com una mica el diable també en alguns... Què creus de tot això? Perquè hi ha molts apocalíptics, hi ha grans defensors de Facebook i evidentment quins problemes té? Home, a veure, Facebook, com qualsevol altra social, jo no, és que no voldria entrar en Facebook, perquè, aviam, insisteixo, Facebook té 400 milions d'usuaris. Vull dir, ja em sembla que és el quart o el cinquè país del món, el cinquè país del món, en nombre d'habitants, diguéssim. No? Les xarxes socials en general són la versió digital de dos vicis humans molt, molt populars. Un és la xafarderia i l'altre és l'exhibicionisme. Sí, i llavors t'ho posen tan fàcil que resulta difícil resistir-se. Llavors, com amb tot, et pots arribar a accedir. I a més, en el cas de les plataformes digitals, si no tens molt clar què és el que estàs fent i quines conseqüències té, et pots arribar a trobar amb sorpreses i amb que no puguis tirar enrere una cosa que has dit. I aviam, no és una llegenda urbana, és cert, els reclutadors, les persones que contracten personal, en aquests moments, un dels elements que fan servir per valorar si una persona és idònia o no per un lloc de treball és la seva presència a xarxes socials, o sigui, què està dient i com s'està comportant en públic.